Hola, molt bona nit. L'atur a Espanya és com Kilian Jornet. Se supera dia a dia i ningú no sap com frenar-lo. La xifra d'aturats ja sobrepassa els 5 milions. La pel·lícula Los lunes al sol ara es diu Los lunes y los martes al sol perquè tots els aturats no hi cabien. La gent té tanta por a perdre la feina que el nombre de baixes laborals ha disminuït dràsticament. Fixin-se quin joc de paraules. Paralitzats per l'atur. Baixen les baixes. Fa uns quants anys s'agafaven moltes més baixes laborals que ara. De fet, hi havia treballadors que n'abusaven una mica i tot. M'agafo la baixa per refredat. Doncs jo m'agafo la baixa pel repel. M'agafo la baixa per mandra. Fa mandra. Ara tot això ha canviat molt. El terror a ser acomiadat fa que la gent s'ho pensi dues vegades abans de demanar la baixa. Què t'ha passat? Xxxt, calla, que ens en dirà el director. Menys xerrar i més pencar... Però què li ha passat, Garriga? Res, un copadet aparcant. Vol dir que no hauria d'agafar la baixa? Home, no. Una aspirina i estaré molt millor. L'aspirina se la paga vostè, eh? Sí, sí. Ferran, passa'm els informes. Ara mateix m'hi poso. Estic on fire. Ha mort. Pobre Ferran. Ara sí que no tindrà cap excusa per no agafar la baixa. Fins aquí el Sense Ficció d'avui. La setmana que ve, un interessant reportatge sobre comptabilitat a la petita i mitjana empresa, titulat Entre el debe y el haber, me trajino a tu mujer.